Hola, bon dia o quasi bé bona tarda, diria jo. Mireu, nosaltres aquí la intenció que tenim en aquesta taula és presentar-vos una sèrie d'experiències. Com veieu, el títol de la taula és La veu del pacient, però donarem veu des de tres perspectives diferents. Des de la perspectiva d'una professional, des de la perspectiva d'una pacient, que ara us presentaré, i des de la perspectiva d'un professional i pacient al mateix temps, la qual cosa també ens pot donar una perspectiva interessant. Llavors, jo ara us presentaré a les persones que participaran i faran una breu introducció de la seva experiència pròpiament i a partir d'aquí el que hem dissenyat és una conversa entre tots, en la que intentarem respondre algunes preguntes sobre temes i conceptes que, de fet, hem anat repetint al llarg de tota la jornada i intentarem fer-ho d'una forma distesa i natural. Llavors, tenim a la Marta Gallego, llevadora i coordinadora de la CIR, ho dic bé, oi? Sí. Ella ens plantejarà una experiència des d'aquest vessant professional. Després tenim a la Begoña Parrado, que és una pacient nostra i amiga, ja diria jo, del Consorci i ens explicarà també la seva vivència des d'aquest vessant. I finalment l'Enric Garcia, metge del Servei de Medicina Interna i que també ens aportarà la seva experiència com a pacient. Llavors, Begoña, què et sembla si ens expliques una mica la teva experiència? Hola? Sí. Bon dia a tothom. Jo cada cop em fico amb embolics més grans. M'haureu de perdonar perquè potser no es parla en públic i llegiré molt per no deixar-me res que vulgui dir. Llavors, començo la meva introducció explicant que a l'inici de la pandèmia, en 2020, a mi em van diagnosticar un càncer de mama, del que afortunadament ja estic recuperada. No va ser fàcil aquest procés enmig d'aquest context, però per sort vaig tenir al meu costat un gran equip mèdic i avui estic encantada d'estar convidada a aquesta taula per donar visibilitat des de la meva perspectiva com a pacient de la gran professionalitat i qualitat humana de tot el personal sanitari d'aquest hospital, especialment en aquells moments tan complicats per tots. En el meu cas ha estat un tractament de llarga durada. He estat 18 mesos passejant-me per l'hospital. He hagut de passar per diferents unitats i processos com radiologia, cirurgia, oncologia, quimioteràpia, immunoteràpia. Per mi ha estat molt important tenir els recursos adequats per curar-me, però també, i no menys important, altres recursos per humanitzar l'impacte social i psicològic que aquesta malaltia comporta. Com, per exemple, he tingut la sort de poder fer servir el sistema de la prevenció de l'alopècia durant la quimio. A la majoria de pacients que no poden conservar la seva imatge, aquest fet els suposa una pèrdua rellevant de la seva autoestima i un estat psicològic tan negatiu que, sumat a l'angoixa i el neguit que ja tenen per causa de la malaltia, pot acabar provocant depressió i, en conseqüència, un estat d'ànim poc favorable per afrontar tot el procés. Tant a mi com a la meva família, aquest tractament ens ha permès viure la malaltia amb més normalitat. Tots sabem que quan una dona no té cabell generalment és signe d'una malaltia greu. I això et fa sentir totalment exposada davant la societat, privant-te de poder decidir a qui vols explicar el que t'està passant i el que no. En conclusió, gràcies a la humanització amb què es tracta aquesta patologia en el CST, el meu camí ha estat molt més fàcil i m'ha portat més coses bones que no pas dolentes, sincerament, a banda de la malaltia, està clar. Perquè m'ha ensenyat a valorar profundament la vida i m'ha permès conèixer un munt de persones increïbles, solidàries, que lluiten dia a dia per ajudar els altres. Aprofitaria també per dir en nom de tots els pacients de la unitat de patologia mamària que moltes gràcies per donar-nos tant suport i afecte durant aquest procés tan complicat.
I amb això acabo la meva intervenció i dono pas al doctor. Moltes gràcies, Marta. Molt bé. Bé, iniciarem ara una sèrie de preguntes i a veure què tal ens ho il·lustreu. Vale? Una primera pregunta que ens va sorgir de seguida és parlar sobre el tema de la incertesa, que ja ha sortit al llarg de la jornada. Traslladar aquesta pregunta des de la vostra experiència, com penseu o com heu manegat aquesta incertesa en el vostre desenvolupament com a professional i com a pacient. Begoña, com vas viure tu aquest fet de la incertesa en el teu procés? Pues la veritat és que per mi la incertesa va ser el més difícil de gestionar de tot el procés. Sobretot a l'inici, perquè em van trobar el tumor al març del 2020 i de cop apareix una pandèmia que ho atura tot. O sigui que fins al maig no vaig poder tornar a l'hospital. Llavors jo recordo aquests 3 mesos de desinformació com els pitjors de la meva vida, la veritat. Passaven els dies i la situació mundial no millorava, o sigui, és que no hi havia plan B, no es podia, o sigui, només em tocava esperar i veure com evolucionava tot, ningú sabia, o sigui, és que era terrible. Llavors no sabia quan em podrien operar, no sabia si la meva malaltia aniria evolucionant, perquè tot just era el primer descobriment, teníem molt poca informació, no sabíem ni quin tipus de tumor era, ni si hi havia una metàstasi, desconeixíem absolutament tot el referent a la meva patologia. Clar, vaig patir una barreja de sentiments entre la desolació, l'ansietat, el pànic, perquè evidentment no podia evitar pensar en la idea de la mort. Vull dir, pensava, hosti, però igual això és el final de la meva vida, vaya desastre. Sí, Déu-n'hi-do. Llavors, un cop operada, s'inicia una altra part del procés molt difícil de gestionar psicològicament, també, que són els nombrosos temps d'espera per als diagnòstics, fins que no tens clar realment quina és la teva patologia. Són dies de molt patiment que donen lloc a sentiments d'indefensió i de molta incertesa per al pacient i sobretot també per la família. O sigui, estàs com despullat davant del món. Però clar, és que no es pot fer res, perquè ni el mateix professional sap què és el que hi ha al darrere d'aquesta malaltia en aquell moment. Per mi va ser un dels moments més complicats de tot el procés. Sí, m'ho has explicat molt bé, la veritat. Ara ens acabes de fer una introducció molt adequada per a la següent pregunta que ens fèiem, que està relacionada amb la forma de comunicar la informació. El com afrontar aquestes incerteses, el com generar confiança en l'altre o com generar aquesta esperança, sens dubte estarà mediat per aquesta forma de comunicar. I per això ens plantejàvem la pregunta, cadascú des de la seva experiència, com ha viscut el fet de comunicar amb unes determinades habilitats, de manera que quedi clar que la persona que tenim al davant ha comprès i, com veurem després, li permetrà prendre una decisió de forma compartida. Begoña, què ens expliques sobre aquest punt? Jo penso, m'imagino que donar males notícies i comunicar un diagnòstic com pot ser un càncer no ha de ser un repte fàcil per un professional de la salut. Jo per això agraeixo infinitament l'empatia dels professionals de la unitat de patologia mamària a l'hora de transmetre'ns aquesta informació. En el meu cas, també valoro moltíssim que hagin respectat els meus tempos a l'hora d'anar-me explicant com abordaríem la malaltia, quins serien els tractaments. Hi ha molts pacients, hi ha molta gent que vol saber tot, estadístiques, percentatges d'èxit, no sé què. I jo, en el meu cas, potser precisament per el que deia abans l'Enric, confiava tant en els professionals que estaven portant el meu cas que és que pensava, a veure, amb la calma, dia a dia, no vull saber què pot passar l'any que ve ni d'aquí 10 anys, sinó ara estem aquí, jo confio plenament en vosaltres, aneu-me dient, una mica feia com de Mayra Gómez Kem, o sigui, hasta aquí quiero leer. Vull dir, parlem del que ens està passant avui, parlem de com afrontarem aquesta malaltia d'avui, què em proposeu, i jo amb aquesta confiança doncs els vaig agrair moltíssim que
em anessin donant justament les dosis d'informació que jo necessitava en aquells moments. Perquè, de la manera que jo soc, possiblement més informació hagués sigut un patiment innecessari, que a dia d'avui hagués vist que no hagués calgut. Per tant, em va encantar aquesta forma de no vomitar-me tot, sinó anem a poc, anem explicant. Jo crec que això va estar una mica provocat per l'habilitat que tenen aquests, els doctors i les doctores de la unitat de patologia mamària en comprendre primer a qui tenen davant, com és aquesta persona, si és més sensible, si menys, si és més valenta, si és menys. I a mi la veritat és que va ser com es van adaptar perfectament a la meva forma d'afrontar tot aquest procés. Molt bé. És el tema de la presa de decisions compartides, no? Com hem vist, com afrontar aquesta incertesa, com la informació i com es comunica d'alguna manera pot facilitar o pot dificultar aquesta presa de decisions compartides. I en el cas de la Begoña i de l'Enric, veure com tot aquest procés al final deliberatiu que s'estableix entre el professional i la persona que té al davant, ens agradaria veure com el viviu, com l'heu viscut. Què ens dius, Begoña? En aquest cas, la veritat és que els pacients ens tornem molt vulnerables quan ens passen coses o quan estem malalts. I som molt dependents dels professionals sanitaris, a més. Vull dir, és com quasi bé la persona que més necessites en aquell moment. També són l'única alternativa que tenim per curar-nos o per sortir d'un procés complicat, perquè, com ho puc dir això, un no tria ser pacient. Possiblement vosaltres heu estudiat i heu triat la professió, però nosaltres no hem triat ser pacients de ningú. Llavors, de cop i volta canvia la vida i trobar-te un professional o un equip de professionals que t'escoltin, que t'acompanyin, que t'expliquin i que recomanin quina és la millor manera d'afrontar o d'abordar la teva patologia, jo crec que és el millor que et pot passar. I una mica vaig a el que havia parlat abans, per això ara seré molt breu, i és que el sentir plena confiança amb aquest equip mèdic, que és l'únic amb el que tu comptes per poder-te sortir d'aquesta situació, tenir aquesta confiança, que hi hagin aquests diàlegs tan humanitaris al final, perquè no només s'acaba parlant de la malaltia, amb aquests processos tan llargs al final coneixem els nostres fills, el marit, el no sé què, encara que no ens han pogut acompanyar durant aquest procés pel tema del Covid, però acabes parlant molt de coses personals i això també és molt d'agrair, perquè no només és l'acompanyament d'un professional, sinó també com d'una persona que en aquell moment t'està escoltant i t'està escoltant de veritat, perquè tu moltes vegades no pots explicar el 100% de la teva veritat, ni amb els familiars, ni amb els amics, però en canvi amb el teu metge sí. I per mi ha estat importantíssim, perquè crec que m'han ajudat a prendre les decisions més adequades tant per mi com pel meu procés. Molt bé. Doncs, abordarem ara un altre tema que ja ha anat sortint, com és lògic, perquè tot està interrelacionat, no ho pots separar com ho estem fent, per una qüestió més didàctica, si vols, però hi ha un aspecte importantíssim en el que es considera tot aquest procés d'humanització, que és com el pacient o la persona que necessita un servei sanitari se sent partícip i fins a quin punt també el seu entorn més proper també participa d'aquest procés tant a nivell decisional com a nivell d'acompanyament. I en aquest sentit, la següent pregunta que plantejàvem és aquesta, com se sent la participació d'aquest entorn més proper en un determinat procés de salut. En el meu cas, a mi se'm va privar se'm va privar.
la situació va fer que se'm privés de poder tenir cap acompanyament de cap familiar en cap dels processos pels que vaig haver de passar. Però, com amb la majoria de les coses que m'han anat passant, sempre intento fer-li una lectura positiva a això. I, tot i venir sola a fer-ho pràcticament tot, pensava, això està bé perquè s'han estalviat bastants disgustos, vull dir. També això em va permetre, de cara als de casa meva, per exemple, donar-los la informació que jo creia justa i necessària perquè sapiguessin com estava evolucionant tot. A vegades, quan, no sé, vas acompanyada els marits o qui sigui, llavors tens més feina a recuperar el marit de tot que no a superar tu el que t'està passant. I nosaltres, a més, en el meu cas, havíem perdut recentment també a la iaia, també per causa d'un càncer, i va ser un procés bastant degeneratiu i molt dur, sobretot pels meus fills. I tota la meva falera era, ostres, anem a intentar que tot això passi el més natural possible per casa i en aquest punt, aquesta falta d'acompanyament familiar a mi em va afavorir, perquè jo explicava el que m'interessava i el que no, doncs ahí se quedava. Llavors, entre això i que també gràcies a la unitat de cirurgia plàstica que també van fer-me ja la reconstrucció a l'hora que em feien la mastectomia, a casa meva no vam veure uns grans canvis significatius a nivell estètic amb la mama, no vam veure tot el procés del cabell com amb la iaia, no vam veure gaires canvis exteriors i això també va fer que la meva malaltia passés com una miqueta de puntetes per casa i en aquest sentit per això dic que faig la lectura positiva perquè va ser dur, però també haig de dir que no volia que això se m'oblidés, que mai m'ha faltat una mà a la consulta, mai m'ha faltat una abraçada de les doctores. Hem arribat a plorar plegades. Després, fins i tot, tinc una anècdota que recordaré sempre, i és que una de les que em van tenir que operar un parell de vegades, una de les vegades que jo estava espantadíssima perquè vaig arribar aquí i això semblava una pel·lícula de ciència-ficció, o sigui... Tu vas viure el mateix que jo, si tothom anava vestit de blanc, les escafandres, les pantalles, i vas arribar aquí, permeteu-me l'expressió, cagada de por, sola, i amb una situació que semblava una pel·lícula d'aquestes de l'apocalipsis. Vull dir, però vaig quedar al·lucinada perquè una vegada ja vaig entrar cap al quiròfan i així, jo el que he vist aquí no té res a veure amb el que a mi em va passar tenint en compte la situació que s'estava vivint i la por que devíem tenir tots. Però a mi, des de la primera persona que em va venir a buscar per portar-me a quiròfan, tot eren vinga, que no passarà res, tocaven, encara que anessin tant, però... O sigui, em van donar tant caliu que fins i tot recordo el meu anestesista, que m'agradaria saber qui és, un dia ho preguntaré, perquè era un noi bastant grandot i venia tot vestit de dalt a baix, com si fos un astronauta igual. I el pobre tenia tota la pantalla plena de gotes de suor, però impressionant, i anava rebufant. Jo pensava, ho està passant tan malament, pobre tio? Perquè és que aquí dintre està fent una sessió de sauna impressionant. Doncs, tot i així, em va veure tan poca cosa allà i així mirant-lo amb aquella cara tan al·lucinada que el tio em va començar a explicar xistes i vaig pensar, però com pot ser que aquesta persona tingui l'humor? S'està deixant aquí dintre i tingui l'humor d'estar-me explicant xistes. Vull dir, això ho explico perquè sí que ha estat dur, però en part el personal amb el que jo he interactuat, ostres, s'ha deixat la vida per no fer-se sentir sols en aquests moments. I això és impressionant per mi. Jo, inclús parlant amb les meves companyes de batalla, com dic jo, no podem estar més agraïts perquè no hem tingut les nostres famílies, però hem tingut una família aquí dins que ens ha fet sentir com a casa. Acabo aquesta part. M'agradaria que la Begoña ens expliqués una galeria d'imatges, així com per tancar una mica la taula. I aquí demano l'ajut. Espera, que vaig a...
Sí, a mi també m'agradaria acabar dient que realment les meves expectatives s'han vist clarament superades gràcies, primer de tot, a l'excel·lència de l'equip mèdic, però sobretot per la qualitat humana de les infermeres, els infermers, tot el personal. I la veritat és que entre tots heu aconseguit que tingui més aviat bons records i com una mena de nostàlgia de tot el que he viscut durant un any i mig en aquest hospital. Fins i tot ara veureu que es va generar molt bon rotllo, sobretot a l'última etapa, com si diguéssim, perquè és la més llarga, que són molts mesos de passar setmanalment per l'hospital de dia, per exemple. Allà s'han generat uns vincles, hem fet unes accions precioses solidàries perquè allà tothom té moltes ganes d'ajudar, que jo no sé com us queden ganes després del que aprengueu aquí i del que arribeu a fer. I a més, en el moment que estava passant tot allò, que doblava horaris, que fèieu, que estàveu agotats. I totes les coses que hem arribat a fer també gràcies al Departament de Mecenatge, que per aquí veig algú que ho està representant, doncs em vaig veure envoltada de gent amb tantes ganes de fer coses. I jo volia tornar una miqueta de tot el que jo havia rebut i també vaig participar en diverses propostes i coses que fan per aconseguir ajudar a més gent. I és aconseguint un altre dispositiu que evita la caiguda del cabell durant la quimioteràpia. I per sort ara fa poquet han portat la segona màquina, ja s'ha aconseguit i ara s'ha doblat el nombre de pacients que poden rebre aquest tractament. Això són imatges de la botiga solidària que vam fer perquè també aquesta campanya l'abanderava l'associació La Vida és Xula de la Montse Guindo i el projecte Laia Mira precisament el que es tracta és de recollir, de recaptar fons per aquesta màquina. Després també ens vam engrescar i vam muntar un concert i va venir moltíssima gent, van venir representants d'entitats municipals, l'Atenea Carter, que és una gran cantant d'aquí a Terrassa, es va oferir voluntàriament per fer aquest concert de forma totalment desinteressada, vam recollir bastants dinerets i aquí està tot l'equip de l'Hospital de Dia, va ser una nit preciosa, aquí amb la doctora Arcús, el dia que presentàvem la campanya, que va venir també l'alcalde, que va estar per les instal·lacions de l'Hospital de Dia mirant com funcionava aquest dispositiu. En fi, ha sigut una aventura impressionant i va passar de ser algo terrible a una de les millors coses que m'ha passat a la meva vida i on no he parat de conèixer gent super maca, de la que ja tinc amistats i no m'enrotllo més perquè encara m'emocionaré i no vull acabar fent una marranada.